Podem observar nombroses gebrades al matí d'aquest dissabte cap a l'interior de Catalunya, tal com ens envia Jaume Gomà a la comarca de l'Urgell. I també podem observar les restes de la gran nevada del cap de setmana passat a la comarca del Berguedà, tal com ens envia Emili Vilamala. El següent mapa. Bueno, adéu. Vegem com el mapa de precipitacions ens mostra el model de precipitacions i com pot ploure durant aquests dies a Catalunya. Centrant-nos més en les zones del centre de Catalunya, on pot ploure uns 20 litres per metre quadrat. Destaquem que estem pendents de canvis en el temps durant aquests pròxims dies que venen determinats per núvols que aniran avançant d'est cap a oest. A més, a la tarda es donaran precipitacions arreu de tot el territori i també trobem aire fred en alçada que provocarà nombroses nevades, com podem observar a les muntanyes del litoral, a la zona dels ports i al Pirineu i al Prepirineu, òbviament. I també algunes precipitacions moderades i febles i disperses arreu del territori. L'ambient en general serà fred, amb màximes hivernals, com podem observar en aquest mapa, a la franja groga, que indica un perill meteorològic moderat, perquè en aquestes zones pot nevar arreu dels 1.300 metres, es pot acumular uns 20 centímetres de neu. I per últim, a partir de dilluns tindrem un temps bastant estable, com podem observar. Dimarts destaquem la presència del vent per al nord de Catalunya, on hi haurà zones afectades, i dimecres la presència d'aquest vent es reforçarà per zones del sud. Les temperatures estaran bastant estables dilluns, dimarts tendiran a pujar i dimecres a baixar. I fins aquí la previsió des del Servei Meteorològic de Catalunya.